Hola, molt bona gent. Estem aquí estrenant aquest primer vídeo de Nintendo Hype News, que és el nou format de vídeo que estem intentant crear aquí a la web de Nintendo Hype, aquí a la comunitat catalana de Nintendo, i consistirà pues, a fer un vídeo curt, el més curt possible, de totes les novetats diàries sobre Nintendo i sobre la web de la comunitat de Nintendo Hype. Serà un vídeo format així de notícies d'actualitat, notícies de tot el que ens comporti el tema de web, tot el que sigui relacionat amb Nintendo Hype, tant en directes com en fetes competitius, etc etc. Cada dia intentarem fer un vídeo doncs intentant explicar tot el que es va fent aquí a la comunitat de Nintendo Hype i també el que està passant a Nintendo. I per tant avui comencem el primer programa d'aquest de Nintendo Hype News, que espero que a tothom us agradi. Avui, dia 23 de maig del 2018, comencem les notícies de Nintendo Hype. I primer hem de comentar que, com teniu publicada a la nostra web, Nintendo ens ha remès una nova nota de premsa en el qual es confirma els nous títols de llançament dels Nintendo Select. Ja sabeu que, els Nintendo Select serien aquella selecció de títols que fa Nintendo, com conforma, diguéssim, amb un resultat de ventes que han tingut bastant important, doncs els posa a preus reduïts en un format, amb aquest, en format físic, amb aquesta nova caràtula especial de Nintendo Select, i que ens permet doncs, tenir els aquests títols més barats. Aquests títols es posaran a la venda el 29 de juny d'aquest any, o sigui, d'aquí un mes aproximadament, un mes i alguna cosa, i els nous títols serien tots per Nintendo 3DS, que en aquest cas és així. I els títols en qüestió serien, per començar, l'Animal Crossing New Leaf, com podeu comprovar. Aquest joc, ja sabeu que és aquell, l'Animal Crossing, un Animal Crossing que va sortir per la Nintendo 3DS, que ja sabeu que és aquest joc de viure, no? Que ens permet pues, fer amistats, desenvolupar-nos en el mapejat, etc etc. Doncs aquests jocs, que direm ara, com hem comentat, sortiran el dia 29 de juny, per tant, encara tenim un mes. Després també el següent joc que ens posa a la venda amb aquest format seria el Donkey Kong Country Returns 3D. Per la 3DS també en aquest cas. I com podeu comprovar pues, seria el joc de Donkey Kong, que és el port a 3DS que, del joc que ja havia sortit per la Nintendo Wii. I diguéssim és un plataformes clàssic de Donkey Kong, com ja sabeu. També, després, juntament amb aquests dos títols, es posarà a la venda el Super Mario Maker 3DS en el format aquest de Nintendo Select. Ja sabeu, aquests preus reduïts, tots aquests títols, aquests tres títols, estaran disponibles el 29 de juny, tant en format físic com en format digital, a l'eShop. A part de tot això, també Nintendo ha confirmat dos nous packs per a la Nintendo 2DS XL. Ja sabeu que és la nova consola, el nou model de 3DS que va sortir, que no té la feta 3D, però que podem jugar a tots els títols que havien sortit a la Nintendo 3DS i 2DS, que és el format aquest 2DS XL. A més, aquestes noves consoles, aquests dos nous models, sortiran amb un joc preinstal·lat. Els dos models en qüestió serien la 2DS XL negra lima, amb detalls de color verd lima, que vindria amb el Mario Kart 7 de la Nintendo 3DS, preinstal·lat, eh? Això no ve en format físic en cartutx a la part, no. És amb un codi de descàrrega o instal·lats ja a dins la consola. Després tenim la 2DS XL Blanc Espígol, que ja sabeu que és la blanca, amb aquests detalls com de grocs, taronges, més o menys, i aquest joc aquest pack vindria amb el Tomodachi Life. Ja sabeu que és un altre joc estil Sims que té Nintendo, que va llançar per Nintendo 3DS. I aquesta seria doncs, la nota de premsa que ens ha remès Nintendo amb les novetats que hi haurà en el format dels Nintendo Select. Això és el que ens ha informat Nintendo amb aquesta nota de premsa. A part de tot això, tenim noves, tenim notícies a part d'altres companyies a part de Nintendo amb llançaments que tenen relació amb la consola de Ninty, no? De Nintendo. I en aquest cas, pues, seria per comentar que s'ha aplaçat, s'ha endarrerit la data de llançament de Bloodstained Curse of Moon, que havia de sortir, em sembla que era el 24 de maig, s'ha retrasat, s'ha endarrerit fins al 31 de maig d'aquest any, per una setmaneta més o menys, que és, i ja sabeu que aquest Bloodstained, hi ha dos títols en curs. Un és aquest, el Curse of Moon, i el Bloodstained Ritual of Night, que és de 505 Games,
I aquest joc, diguéssim, seria un joc paral·lel a aquest del Curse of Moon, un joc paral·lel a part com una espècie de no spin-off, però que ja sabeu que hi ha en aquests desenvolupaments que es fan a part. Podeu comprovar la caràtula aquí mateix, el Curse of Moon. Doncs aquest títol s'endarrereix fins al dia 31 de maig, que la tindreu disponible. Després tenim que Flying Wars, que té els noms a vegades de desenvolupadores, que és la desenvolupadora de Demo, actualitza demà el títol que està disponible a Nintendo Switch amb 10 noves cançons. Ja sabeu que és com un títol musical, però aquest joc s'actualitzarà amb 10 noves cançons demà. Per tant, estigueu atents demà, que pot haver una actualització d'aquest joc amb aquesta ampliació, diguéssim, de contingut. A més, també Nintendo ha remès un nou vídeo de Mario Tennis Ace, que és el nou títol de Mario Tennis que Nintendo està fent, que sortirà aquest mes, no sé si és de juny o juliol, ara mateix, i que sabeu pues, que hi ha un nou vídeo que el podreu trobar, si el voleu veure, podreu trobar enllaçat a la notícia de la web. Buscau la web de Nintendo Hype, allà tindreu les notícies, i tindreu allà disponible per veure el vídeo sempre que pugueu. A més, també s'ha comentat que The Journey Down, a veure si trobo el títol aquí, The Journey Down arribarà a diversos formats i a diverses plataformes, i una d'elles serà Nintendo Switch. Ja s'ha confirmat per part de la companyia desenvolupadora de Sky Goblin i Blitworks, que tenen ADN català, diguem. Ja sabem un nou títol amb ADN català, i que està confirmat que estan desenvolupant aquest joc per Nintendo Switch també, a part d'altres plataformes. Per tant, haurem d'estar atents a tot el que es digui d'aquest títol, perquè a part que és un joc per Nintendo Switch, és un joc que té doncs un component català, que ja sabeu que nosaltres a la web catalana intentem potenciar també els títols, donant a conèixer títols de la nostra zona, del nostre país. També s'ha confirmat que Brownies, una companyia que es diu Brownies, està treballant a Nintendo Switch. El president d'aquesta companyia és Kameoka, que va ser un dels responsables també del Mother 3, ja sabeu, de l'Earthbound. Per tant, haurem d'estar atents a veure què ens té preparant Brownies, en aquest cas per a Nintendo Switch, perquè pot ser un títol que pot ser un títol bastant, bastant interessant, depenent del que d'això, depèn del que surti. Verem a veure, haurem d'estar atents a veure què ens presenta Brownies, en cas Kameoka, per aquí a Nintendo Switch. També comentar que Nintendo Espanya ha compartit unes noves imatges de l'expansió de Splatoon 2, és aquella expansió que van ensenyar temps enrere, aquella escena del metro i tal. Doncs s'ha comentat, hi ha noves imatges que difós Nintendo i que també els podreu trobar linkejades al web de la notícia. Per tant, el nostre web, diguem. Per tant, estigueu atents a la web, intenteu entrar a la web, que allà és on tenen tots els continguts. Això ja sabeu que és un format que representa totes les notícies que hi ha en la web, però que, diguéssim, les complementem aquí en vídeo. Per això creiem oportuns crear aquesta nova sèrie de vídeos aquí en el canal de Nintendo Hype. També Nintendo ha actualitzat el catàleg de recompenses per punts d'or. Ja sabeu que cada vegada que comprem un joc a l'eShop o comprem en físic i el registrem, doncs tenim una sèrie de punts. Però és per cada joc que ens dona una sèrie de punts. Nintendo ha ampliat el catàleg amb nous 4 títols per a Nintendo 3DS Indies, en aquest cas, però que els podem descanviar per punts de l'eShop. Aquests títols són Telesgrad, que ja sabeu, ja aquest joc és bastant famós, Star Wars Pinball, Steam World Dig, el primer, i Rumwow, wow, així, que no sabia veure el nom del títol. Que sapigueu que aquests 4 títols estaran disponibles per punts, pel catàleg de punts or de Nintendo. Per tant, si teniu punts or allà acumulats que tingueu poca puguin caducar, doncs heu d'estar atents a això, quan estiguin penjats aquests jocs, que són, com els hem comentat, el Telesgrad, Star Wars Pinball, Steam World Dig i Rumwow. Per tant, estigueu atents a la web de Nintendo i entreu allà per veure si arribeu al nombre de punts i veure quins jocs us permet descarregar del catàleg. Ja que són gratis, doncs animem a poder-ho fer, ja que ens els donen, no? Que realment, bueno, no ens els donen perquè hem fet el gasto, però bueno, és una manera d'agraïment, no? De confiança de Nintendo amb l'usuari.
També comentar que Sega Amèrica ha anunciat l'edició especial del Valkyria Chronicles 4. Com podeu veure, és una edició bastant impressionant. I com podeu veure, estarà disponible a l'octubre del 2018. En principi posava la nota que havia fet Sega Amèrica, que només estaria disponible a Amèrica. I pel que veig aquí, l'anunci és en castellà. Veurem a veure si surt aquí a Espanya. Però bueno, que sapigueu que hi ha aquesta edició col·leccionista de Valkyria Chronicles 4. En principi el joc hauria d'arribar, no sé si en català, en castellà o no, però si arriba en castellà no hi ha cap problema comprar-lo a Amèrica si us interessa. I també per continuar, que Warner Bros. I TT Games insinuen en una nova imatge un possible anunci d'un DLC del LEGO Villains per la setmana que ve, aquest cas, i que estiguem atents a la web. Això també ho trobareu, la imatge en qüestió, linkejada a la web de Nintendo Hype, a la web de la secció de notícies, i que ho teniu allà disponible perquè la pugueu veure. A part de tot això que hem anat dient, a última hora no he tingut temps de fer-me el meu esquelet aquí, doncs tenim nous jocs que s'han anunciat per Nintendo Switch. El que passa que n'hi ha un que és només per a Japó, que és el Nurse Love Addiction, que és una novel·la visual i que està disponible a la eShop japonesa, i està disponible per un preu de 2.400 iens, uns 18 euros en 60, fins al 7 de juny. A partir d'aquesta data costarà el doble. O sigui que si, per exemple, per Steam sí que ho podem descarregar per PC, però si ho volem per Nintendo Switch, moment només estarà al Japó. És una novel·la gràfica, sabeu que en aquest tipus de jocs no hi ha gaire interacció, i si no, es desenvolupa més amb una, diguéssim, amb una història, no? Hi ha poc gameplay. A part de tot això, també tenim tres nous títols que estan llistats a l'eShop de Nintendo Switch pel 31 de maig, que són l'Easy, el Defoliation i el Ninja Combat. L'Easy és un joc d'acció que he pogut veure que pot ser bastant interessant. Ha estat nominat en els millors jocs xinesos de l'any 2017, un joc indie, que té un apartat gràfic bastant curiós, que és un joc que he pogut veure que és d'acció, i veurem a veure què tal. Té bastanta bona pinta aquest joc, coses com siguin. És un joc d'acció i amb un apartat gràfic que jo crec que pot estar bastant bé. Veurem a veure què ens dona de si l'Easy. Després hi ha el Defoliation. El Defoliation és un joc d'exploració i de puzzles. Aquest tipus de jocs que és com també una aventura gràfica, que hem d'anar desenvolupant una sèrie de puzzles i a partir d'aquí anar avançant en la trama. Tots aquests jocs estan disponibles el 31 de maig, a l'eShop. I després hi ha el Ninja Combat, que és un beat'em up de SNK, ja sabeu, d'aquest format arcade, que suposo que estarà, com a tots els arcades, a 6,99 €, i que és un clàssic de Neo Geo de SNK. Aquest joc el tindreu disponible a l'eShop, i ja sabeu, aquests formats de 6,99 € respectant, diguéssim, tal com era el joc a la recreativa. A part de tot això, també a la web de Nintendo, si voleu entrar-hi, hi ha una nova notícia que també ha sortit avui mateix, que és un sorteig que està fent Nintendo, en aquest cas a la web oficial, que és un sorteig de Nintendo Labo. Allà trobeu totes les instruccions, només comentar que hi ha aquest sorteig, i que si sou un dels agraciats d'aquest sorteig, doncs podreu triar la Nintendo Switch, em sembla que és, i un format del que vulgueu de Nintendo Labo. Per tant, si us interessa el que és Nintendo Labo, doncs sabeu que teniu aquest sorteig. Sí, el sorteig va que regalen un pack de Nintendo Switch amb un dels dos packs de Nintendo Labo, tant el Kid Robot com el Kid Variados. Per tant, si ens arriba a tocar, ens hauran de triar quin dels dos kits volem, tant el Robot com el Variado. I això ho trobareu en la web de Nintendo. Per tant, si us interessa, només heu d'entrar a Nintendo.es i allà trobareu la informació referent al sorteig. Espero que tingueu sort, si voleu participar, i que sapigueu que teniu en un sorteig un Nintendo Switch amb un Nintendo Labo
de qualsevol dels dos kits que us interessi a vosaltres. I també fem un petit recordatori que a la web de Nintendo Hype teniu l'anàlisi fet per, en aquest cas per mi mateix, d'On Nihil Umbra, un títol indie creat per Beautiful Games, que personalment m'ha agradat moltíssim. Us recomano, sobretot, llegir l'anàlisi, que allà crec que ho he explicat bastant bé tot com funciona el joc. I si voleu veure una mica com és el joc en els propers dies, intentaré pujar una mica de gameplay del joc. És un joc molt interessant, realment a mi m'ha agradat molt. Una mica curt, s'ha de reconèixer que és un joc, el que és el tema d'història és curtet, però que es disfruta realment, passa molt ràpid la història del joc, realment. I després té com una segona passada, amb el doble dificultat, amb totes les habilitats desbloquejades, que seria com el joc més sèrio. I després allà sí que presenta realment un repte. Recomano a tothom que li interessin les plataformes i que, res, bàsicament us agradi aquest aspecte, així les plataformes 2D, que a més tingueu controls tàctils i tal, és una compra més que recomanada i inclús quasi bé, per no dir, obligada. És una aventura molt especial, amb un format molt... bueno, té una personalitat molt marcada, amb un transfons que realment atrapa, a mi realment em va atrapar. I no sé, és un joc molt especial que o agrada molt o pot agradar poc. I això també ho recomano, que estigueu atents, perquè és un joc que és molt especial. El que passa que és un joc plataformes brutal, o sigui, increïble. I res, nois, fins aquí avui la... Ah, bueno, recordar avui també, que això és dimecres, que avui dia a la nit tenim nova cita de Mario Kart 8 Deluxe. Ja sabeu que cada dimecres a la nit, sobre quarts d'11 de la nit, tenim la partida amb la comunitat de Nintendo Hype, la partida, diguéssim, més amistosa. No en tenim la War ni res competitiu, sinó que entre nosaltres juguem unes partides al Mario Kart 8 Deluxe, i que sapigueu que tothom està convidat a participar-hi, si us interessa entrar en la partida. Però és que sapigueu que avui, a quarts d'11 de la nit, tornem a tenir una nova cita amb Mario Kart aquí a Nintendo Hype. I res, nois, fins aquí el primer programa de Nintendo Hype News d'avui. Espero que us hagi agradat aquest format, i si us ha agradat, li doneu un likeazo, que sempre és d'agrair. I espero que us hagi agradat a tothom, ens veiem demà mateix, i que tingueu un bon dia. Fins demà, nois, i que disfruteu del hype.